Els ODS són objectius de desenvolupament sostenible que es van fer el 2015 pel 2030. Són coses per millorar el món. Aquest any, dins de les ODS, el que vam estudiar és el menjar sostenible i ens vam quedar moltes coses, com per exemple que havíem de menjar més fruita, més verdura. Perquè el planeta sigui saludable tenim que usar menys plàstic i menjar coses que no li s'hagin posat productes químics. No cal que estiguin el menjar i la fruita embolicats en plàstic. El dret que més m'agrada és l'alimentació, perquè els nens no poden passar gana. Jo crec que és molt important conèixer els ODS i els drets dels infants perquè els podem donar a saber al món i que tothom els coneixi. És important que els nens i les nenes aprenguin els seus drets. Per explicar la Convenció dels Drets dels Infants o els ODS als infants s'ha de fer de moltes maneres. És un treball que s'ha de fer de manera transdisciplinar, a través de vídeos, a través de material manipulatiu, de jocs i sobretot de l'art. L'art és una manera en els que ells expressen allò que els hi costa expressar en paraules. Doncs els podem explicar mitjançant targetes representatives on cada targeta és un dret i hi ha unes imatges. Aleshores crees espais de reflexió per veure realment quins drets tenen ells, què pensen, si se'ls estan vulnerant o no, i després es poden unir, no?, com una xarxa amb els ODS. Vam partir de la pregunta creieu que teniu drets? I a partir d'aquí vam començar a investigar i es van adonar que tenen drets i ens va ser bastant senzill que poguessin comprendre el que estaven demanant les ODS. El que estem fent és crear els futurs ciutadans del món i la millor manera és ajudar-los i fer-los prendre consciència sobre com actuar i com abordar aquestes complexitats tan globals i aprendre a donar resposta a nivell local. Ells van fer una proposta de cartells per sensibilitzar la necessitat de canvis en l'alimentació o orientacions per tindre una alimentació més saludable. Hem integrat molt bé els conceptes dels drets dels infants. És una cosa que han normalitzat, que això és el que volíem aconseguir. Aquí a l'escola hem treballat a l'alimentació sana i sostenible a través de diferents activitats. També hem fet una creació artística d'una natura morta, però l'hem traslladada al segle XXI. I clar, no només treballàvem l'alimentació sostenible, sinó que també treballàvem els ODS que van relacionats amb el consum responsable, la contaminació, la cura del medi ambient, entre d'altres. Ha sigut un treball molt complet i els ha engrescat molt. Hem fet una piràmide de menjar. El que més m'ha agradat és fer menjar amb plastilina. Crec que vam fer un molt bon treball perquè jo d'ODS me'n sabia 3 o 4 i ara me'ls sé quasi tots. Vam plantar un hortet que vam posar fruita sense productes químics. A mi el que més m'agrada de l'hort és regar. Van portar com una mena de qüestionari, vam anar fixant-nos en si utilitzaven plàstic, si els productes estaven embolcallats, si hi havia productes ecològics, si posava la procedència d'alguns dels productes. Intentem que tots aquests temes intervinguin en tots els projectes que fem a l'escola. Ens vam fer una capa plena de plàstics i vam fer una performance. Vam agafar tots els plàstics i els vam anar a tirar al contenidor groc. Hem fet un hort amb pèsols i amb alls. El més interessant ha estat fer els cartells sobre una alimentació sana i sostenible. Vaig fer un cartell que deia si realment t'estimes, fes-t'ho saber. Vol dir que si realment t'estimes, doncs tens que cuidar-te, menjar bé. Vam decidir fer un calendari de productes de temporada i el primer que vam fer va ser una investigació sabent quines fruites i verdures corresponien a cada mes de l'any.
Els infants primer per grups van investigar un dels mesos. A primer tota la part artística i manipulable, no? És la part doncs, que és més vivencial per ells i més experimental, i és a partir d'aquí on els aprenentatges doncs, es fan més significatius. Vam investigar quines fruites i verdures es menjaven a cada mes i després vam elegir 4 fruites i 4 verdures. Més tard hem investigat les parts de les plantes i les seves funcions. Llavor, arrels, tija, fulles, fruit i flor. Un altre dia vam fer fruites i verdures amb fang i quan es van assecar les vam pintar amb pintura de color. Ho hem posat a fora al passadís perquè tothom ho pugui veure i pugui saber quines són les fruites i verdures que haurien de menjar. El format artístic en realitat és una expressió total. Els infants es poden expressar superbé i penso que és la millor manera de deixar crear l'artista, fer-lo sortir del que tenen dins. Hem pogut compartir idees i pensaments que teníem sobre com cuidar-nos a nosaltres mateixos i la veritat ha estat molt bé i ha tingut un resultat molt bo. Anem més preparats per cuidar-nos més a nosaltres mateixos. Sí que podem tenir en compte els ODS i el menjar sostenible i la salut en la nostra vida per poder créixer i desenvolupar-nos millor. El que més m'ha agradat ha estat l'hora de tenir que pensar la idea per fer-ho, perquè he tingut que utilitzar molta imaginació i això, no sé, m'ha agradat molt. Que les ODS m'han fet ajudar a cuidar el planeta. El que més m'ha agradat d'aquest treball és potser comentar els meus treballs amb els meus companys i entendre els seus punts de vista i també el que és explicar els meus treballs a classe i poder expressar les meves idees del que és l'alimentació sostenible i justa. Aquest projecte el valoro molt positivament perquè ens permet treballar tota la part artística, donar-li tot un sentit i que els nens i les noies sàpiguen quina problemàtica existeix avui en dia i sàpiguen donar-li solucions, mitjançant cartells, mitjançant vídeos, mitjançant productes que tinguin un sentit al darrere. Adeu! Adeu! Respecteu els ODS! Adeu! Adeu. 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 Adeu, que vagi molt bé.